això té a veure amb valors. Hem parlat de la sabidoria de les dones en la gastronomia, com el menjar uneix moltíssim, però tot té el valor de la hospitalitat. El valor de l'hospitalitat vol dir que si aneu al Marroc, encara que no coneixeu a la família, sempre estareu a una taula rodona amb un bon té, un xai i unes bones pastes. Pues l'Associació Intercultural Diàlegs de Dones és una entitat de dones del barri de Raval, una referent a tot això i que treballem per la transformació de la vida de les dones migrades d'aquest barri. Ens agrada molt compartir la veu de les dones amb el barri de Raval, sobretot per generar convivència i cohesió social. Avui hem fet la segona edició de la Ruta Intercultural del Raval amb mirada de dona migrant. Què vol dir això? Pues que hem volgut explicar al barri com el viuen les veïnes migrades, les dones amb les que treballem i quin és el seu dia a dia i quins són els seus carrers. Hem passat per una botiga d'alimentació, que hem pogut provar espècies, fruites i verdures que no es coneixien. Hem passat també per una pastisseria marroquí per explicar els dolços i quan s'utilitzen, per què es mengen. Hem passat també per una carnisseria halal. També hem anat als temples de culte, hem passat per una mezquita perquè ens expliquin sobretot també el paper de les dones en les mezquites i per un temple sikh on també hi havia una dona que ens ha explicat el voluntariat i la funció social que fa el temple sikh aquí en el barri del Raval. Per acabar hem vingut aquí a Diàlegs de Dona per explicar el nostre projecte de costura i ara mateix tenim a tots els participants ballant dansa xavi tradicional i menjant un pica-pica intercultural. Sí.